Bon dia, joves de moda! Com va tot? Nosaltres continuem descobrint el territori català. En aquesta ocasió hem vingut fins al Berguedà, a un poble amb un passat i un present força interessants. Benvinguts a la Pobla de Lillet. Banyat pels rius Llobregat i Arija, la Pobla de Lillet és un municipi del Berguedà d'uns 1.100 habitants, situat a 843 metres d'alçada. Som davant del Pont Vell, que data de principis del segle XIV, i antigament era l'única via per creuar el riu Llobregat. De fet, hi havia un recaptador que cobrava drets d'usatge. Es creu que antigament comptava amb una segona arcada, i la seva restauració última va ser el 1984. Som al carrer del Verger, que rep aquest nom perquè antigament això era el Verger, l'hort de la família Mataplana, que eren els barons d'aquesta zona. I aquí podem observar clarament com eren les cases d'abans. Eren cases estretes i altes on a sota s'hi trobava el celler, la bodega, i als pisos superiors hi havia les habitacions i la cuina. Darrere meu hi podeu veure l'església de Santa Maria de Lillet, d'estil barroc, compta amb una sola nau de volta de canó i 4 capelles laterals per banda. Presidint l'altar hi ha la figura de Crist en Majestat, que és una figura de fusta policromada que data del segle XII. La façana ha estat modificada diverses vegades a causa dels danys petits durant la Guerra Civil. L'última remodelació es va fer l'any 2005. I aquí tenim el castell. El castell era l'antiga residència dels Mataplana. Antigament s'entrava pel portal de Sant Antoni, que trobem aquí a l'esquerra, juntament amb l'ermita de Sant Antoni Abat. L'ermita de Sant Antoni Abat la va fer construir la senyora de la baronia per ús exclusiu per la seva família i pels cavallers i per la noblesa. La resta de la gent havia de continuar anant al monestir de Lillet per anar a missa. El castell estava situat just al mig de la fortalesa. Ens hem d'imaginar que antigament la pobla era rodejada per una muralla. Us hem d'explicar una cosa. Fa unes setmanes l'Àlex, que veia el nostre contingut, l'Àlex és el meu amic, ens va proposar de venir al seu poble, a la Pobla de Lillet, perquè coneixia gent, creia que era interessant i ens va semblar una bona idea, i això hem fet, hem vingut a gravar. Per tant, si creieu que el poble on viviu o on estiuegeu, o el poble de la vostra família, ens pot dir coses importants, té gent curiosa, estarem encantats d'anar a visitar-lo. Ens envieu un missatge per privat i potser sou els pròxims trinxeraires. Sabem que els embotits de la Pobla són molt coneguts o tenen molt renom. D'on ve aquesta fama? Què tenen d'especial aquests embotits? Perquè són molt tradicionals. És recepta de fa molts anys, ja el meu pare vivia a pagès i aquestes receptes ja venen de llavors. Del meu jefe, aquesta botiga era de l'amo que hi havia abans, també és una barreja entre la recepta del meu jefe, que es deia Esteve, i el meu pare, que ve de pagès, i això fa que siguin de molt gran qualitat. Sabem que tots són molt bons, però si per tu, personalment, haguessis de triar, què és el que més t'agrada? Per mi, el fuet. El fuet. El fuet. Tots estan molt bons, jo menjaria el que fos, però per mi el fuet. I el que té més èxit de venda? També, tant el fuet com la llonganissa xoriçada també té molt èxit, i els bulls, que per exemple bulls així en molts llocs ja no els trobes. Hem de dir que nosaltres aquest matí hem esmorzat amb el bull, la llonganissa i la llonganissa xoriçada, i de veritat que eren molt bons. Ja arribats en aquest punt, si t'està agradant el vídeo, sisplau, subscriu-te. És que encara no ho has fet, no entenc per què no ho has fet. És gratis, no et costa res i a nosaltres ens dones molt i ajudes el contingut en català. Què més vols? Va, subscriu-te. Hem vingut fins aquí per pujar al tren del ciment. Antigament, aquest tren feia un recorregut des de Guardiola de Berguedà fins a la fàbrica de ciment Aslan. Actualment és un tren turístic que fa el recorregut des de la Pobla de Lillet fins al Museu del Ciment. I té una parada al centre del poble i una altra als Jardins Artigas. Propera parada als Jardins Artigas. Correspondència amb servei d'autobusos Polígon Can Sant Joan. Tren i metro.
Ens trobem a la Glorieta, que és, sens dubte, el símbol més emblemàtic d'aquests jardins, ja que des d'aquí tenim una vista de 360 graus de tot el parc. I a la gruta també hi trobem la Font de la Magnèsia, que és el nom amb el que els Jardins Artigas són coneguts popularment. Els Jardins Artigas són coneguts principalment per la seva relació amb Antoni Gaudí. I us preguntareu quina relació hi ha entre els Jardins Artigas i Antoni Gaudí. Doncs us explico. Resulta que el senyor Eusebi Güell, que era el propietari de la fàbrica de ciment Aslan, que hi ha una mica més amunt, tenia necessitat de construir una casa per allotjar els enginyers que treballaven a la seva fàbrica. I va pensar de quina manera puc atraure enginyers de qualitat perquè s'interessin en el meu projecte. I llavors va decidir contactar amb el seu amic Antoni Gaudí. Antoni Gaudí va venir cap aquí, però el senyor Güell li va dir: jo encara la meva casa no la tinc construïda. Llavors van haver permís als senyors Artigas, que tenen una casa aquí a prop, i potser t'hi podràs allotjar. I així va ser. Va ser llavors quan Antoni Gaudí, amb agraïment a la família Artigas que l'havia acollit durant aquest temps, els hi va oferir diners i ells s'hi van negar rotundament. Llavors va tenir una idea. Ell des de l'habitació on era veia els terrenys de la família Artigas i va fer un dibuix d'uns jardins que ell s'havia imaginat i els va regalar a la família. I anys després la família Artigas va fer realitat aquest dibuix construint els Jardins Artigas, que no van estar construïts per Antoni Gaudí, sinó que van ser súbdits treballadors seus que van venir des de Barcelona per construir-lo. A part del recorregut recomanat o marcat, anireu trobant pels jardins raconets que val la pena visitar, com per exemple aquest d'aquí. I per fi ha arribat la nostra hora preferida, que és l'hora de la teca. I avui hem vingut fins a Cal Periques, a veure amb què ens sorprendran. Hem vingut a tastar els pèsols negres. Els pèsols negres són una varietat que només creix a alta muntanya. De fet, es tracta com qualsevol altre llegum. S'ha de deixar en remull tota la nit amb hidrogenat de sodi. I aquí tenim el plat guisat, que s'acompanya d'una cansalada ben rostida. El tastarem a veure què tal. És molt bo. I el suquet i, sobretot, la cansalada rostida li donen un toc força interessant. El següent plat, tot i que no sigui un plat típic de la zona, no és menys important. Ens han portat una amanida de guatlles amb escabetx i bolets confitats. I té molt bona pinta. Això sí que és bo. Tinc les expectatives molt altes amb aquest plat, que són uns piquillos farcits de confit d'ànec. El confit d'ànec mai falla. Atenció, perquè ja arriben els segons i per començar tenim un conill guisat amb corrioles, que té molt bona pinta. Realment molt bo. A més, aquest plat demana pa. Continuem amb la vedella amb bolet, un típic de la gastronomia catalana, però que si està ben fet mai falla. Realment és molt bo. I ja per acabar, romescada de bacallà. Aquest plat no us puc dir que sigui típic d'aquí, del Berguedà, perquè al Llobregat, que jo sàpiga, no hi ha bacallars. Però ens ha vingut de gust i l'hem demanat. El bacallà és molt tendre, el romesco és molt suau, per mi potser és massa suau, però està bo. I ja per acabar ha arribat l'hora dels postres. I hem demanat dos de molt típics, com són el flam amb nata i la mel i mató, i el Marc, que és un pijotero, s'ha agafat un pastisset de cireres. I amb aquesta imatge de l'església de Santa Maria, nosaltres acomiadem l'episodi d'avui. Ha estat un plaer, com sempre. Moltes gràcies i fins un altre Trinxeraires.